Vale, ja està. He reiniciat tot i ha d'anar el millor possible. No, ara no et sento. Hola? Hola? Sí, hola? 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 Ai, Déu. Hola? Hola? Hòstia. Ei. Hola. Hola, se me sent? Ah, vale, un momentet, faré guardar-lo. Ai, Dios, a veure, un momentet, perdoneu-me. Estem en directe.
nosaltres vivim en una època que hi ha una mena d'homes, una mena de gent, que se'n diu... Maleïts, malparits. Que entenen de tot. Amb Jaume Fibla. I Jacint Casademont. Quiero la noche de amor. Dame tu mundo, dame tu mundo para mí. Quiero una noche de pasión. Oh, mi vida consentida. Quiero Hola, Jacint, què tal? Com anem? Vaya, hombre. No passa res. Fet. Ja està, ja se'm sent. Sentiu la meva veu angulosa, preciosa, gratificant, ensordidora? Sí o no? Comenteu, sí o no? Bueno, en Jaume sí que se'l sent, o sigui que si vol anar parlant, que pot anar parlant. Sí o no? Ai, ui. Bueno, Jaume... Ja està. Estava mirant si estava jutjant, com a mínim jutjant el programa en el meu canal. No l'estic emetent, però sí que l'estic jutjant. I ja està. Doncs mira, estan panxos, no? Hòstia, deixa'm apuntar una cosa. Jo semblo un puto vampir i tu sembles un polític del PP. Estàs super taronja. Sí, sembla que vingui del solàrium. Quina... No sé, podria baixar-li una mica la intensitat del mic, del focus. Que no passa res, però és que m'ha cridat l'atenció que a mi se'm veu supercremat. Sí. I a mi... A veure, baixem-ho. A veure, així potser si pujo una miqueta la làmpara... Per aquí apunten que tens el taronja de Trump. Sí. Bueno, això és el de menys. Potser ara li he baixat una mica el taronja, oi? Quan he pujat la làmpara més amunt. Sí, estàs millor, diria. Què et volia dir? Jaume, avui hem fet una cosa diferent, que ha sigut una prova de penjar tot el nostre contingut en dimecres, per canviar una mica les dinàmiques. Tu te'n recordes de tot el que passa avui, relacionat amb maleïts malparits? No. Avui no. Bueno, el tema dels slashers, per almenys, me l'he preparat una mica. Vale, fantàstic. Això sí que t'he de dir que t'he fet cas l'escaleta que em vas passar i m'ho he mirat bé. Vale. Ara, el tema de fer la promo de totes les coses se m'ha tirat el dia a sobre avui i no... Vale, avui el que hem fet... No soc conscient de tot el que fem avui. Avui el que hem fet ha sigut una mica diferent, que ha sigut, avui gravem el programa dels slashers, després els nostres mesenes que estan dins a l'aixeta gaudeixen d'un programa que no estarà en obert fins aquí 2 setmanes i després hem deixat en obert 2 programes més que els podeu trobar a iVoox, Spotify i YouTube. O sigui que els dimecres teniu tot el contingut, així no és un dia això o un dia allò, sinó que està tot concentrat al dimecres. Així podeu gaudir tot de cop. Sí, no, em sembla millor idea. Però tu vas dir que era més feina per nosaltres, no? Per mi sí, de moment sí. Per tu bàsicament, vale. Però bueno, aquí estem un dimecres més, parlarem d'un tema que és bastant xulo, diria jo, tots dos sense agradar el tema, que és els slashers. Però abans dels slashers, sí. Explica-lo a la web, què poden trobar a la nostra web? Bé, doncs a la maleïtsmalparits.com
podeu trobar-hi tots els enllaços a totes les maneres d'escoltar-nos, que bueno, ja, també no està de més dir-les, no? iVox per escoltar els podcasts per via àudio, també els podeu escoltar per via àudio a Google Podcast i, bueno, a Google Podcast vam dir que ja no n'hi faríem promoció. A Apple Podcast i a Spotify, que són les millors maneres d'escoltar-ho. Després ja, no sé, quan traiem un còmic, com hem fet recentment amb Underbrain, també ho anunciem allà. I si fem malabarismes o un show en directe o qualsevol cosa, també la manera d'informar-vos, malaitsmalparits.com, la millor manera, i al Twitter també podeu estar bastant actualitzats de tot el que fem. Més o menys ho he dit bé, oi? Sí. O sigui que tot això ho podeu trobar aquí mateix anant a malaitsmalparits.com. O sigui que és molt simple i trobareu tot el que fem allà concentrat, molt fàcil de trobar. A més, també tindreu el de fer-vos mesenes de l'aixeta, per tenir contingut aquest per avançat. També teniu el dels Maneo Brashes, que són els pinzells per Procreate, que anirà força bé si us agrada dibuixar, i teniu això, una tablet d'Apple, i tot això concentrat a un sol lloc web. O sigui que ja sabeu, tota la vostra referència passa per allà, per Maleïts Malparits. I com deia, avui porto un tema que crec que és bastant interessant, ja us dic que ens mola bastant, que per aquí molt bé han apuntat que avui, aquesta setmana, s'estrena una pel·lícula slasher, que és aquella amb Vince Vaughn. No sé si l'has vist, el tràiler. Sí, ja l'he vista. Ah, ja l'has vist? Sí. I què, bé o no? A veure, la primera meitat de la pel·li dius un pel·lículó. La segona meitat, vergonya aliena, dolentíssima. O sigui, no sé què els hi va passar, se'ls hi va anar la pinça a mitja pel·lícula i la van cagar. Per mi, Però, és a dir, tu pots tragar-te la premissa principal, que és superabsurda, no? La típica premissa de canvi de cos, de personatges que canvien de cos, com aquella... Bueno, hi havia una amb la Jamie Lee Curtis i la seva filla. Sí, Ponte Mil Guard. Hi havia el de l'Astillat al Palo, hi ha moltes que passa això. Però aquí la volta de rosca que li donen és que sigui en el cos d'un assassí en sèrie. O sigui, una noia típica outsider de l'escola canvia en el cos d'un assassí en sèrie. Però hi ha coses que passen a ser absolutament absurdes. Que, per una banda, per mi, l'assassí no dona senyals de ser un tio massa intel·ligent, és com que mig grunyon, no? Vull dir, mig com si fos un Jason, no? En plan, hola, no sé què. I de cop i volta, quan passa el cos de la noia, bueno, se sap maquillar com una experta, es vesteix com la tia més fashion, o sigui, és molt més guapa i molt més guai que quan estava abans en la pròpia noia en el seu propi cos. I per mi no té cap coherència. Després, hi ha coses molt absurdes, com que en un vestuari d'un institut hi hagi una càmera frigorífica. En el vestuari del gimnàs de l'institut tenen una càmera frigorífica que hi pots tancar algú i baixar la temperatura a menys 300 graus. Bueno, no. No sé, coses que no quadren. I després, el comportament de molts personatges rossa l'absurditat. A la mare de la protagonista hi ha un moment que té una conversa amb el... Bueno, no destripis gaire, que si algú la vol veure... Bueno, però qui ho vegi crec que em donarà la raó. En Bowman em donarà la raó. També l'ha vist ja? Sí, també l'ha vist, sí. Vale. Ja ho discutirem. Algú hauria de parlar sobre com són i què fan les noies als vestuaris de les pel·lis slasher. No és creïble. Com ho saps? Ja has entrat? No saps el que passa, és un món màgic. I no hi has tingut oportunitat d'entrar, o sigui que no ho pots dir. Sí com sigui, avui parlem dels slashers. A veure, si parlem dels slashers, el que hem de tenir molt clar, molt present, és que és un gènere bastant menys tingut. Recordem que dins tots els gèneres que hi ha, n'hi ha que sempre han triomfat més o menys, com la comèdia, les pel·lícules d'acció, el cinema més negre i de més. Però el cinema de terror en general sempre ha sigut molt menys tingut, últimament ha començat a canviar, però sobre, dins el cinema de terror, el que potser la gent li té més reparo, o li fa més coseta o està més mal vist, diria que és el slasher, el splatter, tot el que sigui una mica de sang i fetge. I les de sang i fetge, tot i així, poden arribar a ser de culte. En canvi, els slasher van tenir una època molt daurada, on funcionava quasi bé tot, i de cop i volta va començar a baixar, ha tornat a pujar. Això en parlarem de les diferents èpoques que ha viscut. Però ja us dic, no està gaire ben vist, tot i que té una comunitat de fans bastant important. Però la crítica no li acaba d'agradar. A veure, s'ha de dir que els slasher el que tenen és una marca, una escaleta que han de seguir uns components que són sempre habituals, que són
un assassí emmascarat, sexe, joves i sang. Amb aquests ingredients fas un slasher, pots moure les peces i de més, però això és el mínim que et demanen. I a veure, si són menys tingudes aquestes pel·lícules, també són perquè la qualitat moltes vegades sol ser força paupèrrima. Hi ha molta gent que no li agrada els slashers perquè cotregen una mica. I és cert, però esclar, els slashers són molt fàcils a fer, són molt barats. Actors desconeguts, no necessites gaires efectes visuals, pot ser qualsevol ubicació, o sigui que costa molt poc i a la mínima que rendeixin ja es forren els seus creadors. Per això van viure una època on hi havia una seqüela una darrere l'altra. Moltes seqüeles, baixa qualitat, redundància va fer que el gènere slasher morís una mica. Però bé, nosaltres ens agrada, encara mirem pel·lícules del gènere i no sé, la teva opinió general, Jaume? Bueno, una cosa que no, de lo que has dit, el tema de que portin màscara és sempre obligat amb els slashers? O no necessàriament? Bé, al principi era així, el que passa és que a partir de, em sembla que va ser mitjans dels 80, hi ha un gir i els slashers agafen un altre component que fa que no sigui obligatori que portin una màscara. També poden ser una altra cosa que no siguin una persona. Sí, clar, perquè hi ha coses com sobrenaturals. Jo diria que la saga aquesta de la mort, com es diu aquella saga que la mort, i que n'hi ha 7 o 8? Sí, a Destino Final. Això és un slasher, no? Es considera que no, Dret a llei. Ah, sí? Dret a llei no entra dins el gènere slasher. Hi ha molta discussió també què és slasher i no, perquè Muñeco Diabólico és slasher o no és slasher? Pues jo diria sí, en principi. Sí? No? Ja et dic, està molt discutit, tothom té una opinió diferent, clar, depèn del que agafis tu com a referents a l'slasher i si acceptes les variacions o no, des del meu punt de vista. Se suposa que Freddy ho és, no? A Freddy sí, però és 1984-85, que és el gir en què el gènere slasher accepta el fantàstic plenament. Fins llavors tenia que ser un assassí terrenal, entre cometes, i a partir de llavors ja es comença a jugar en components com el muñeco diabòlic, com el vudú, o aquest que sigui un monstre sortit dels somnis, o sigui que canvien una mica les regles. Sí. Et volia comentar, saps qui li agrada molt als slashers? Algú que coneguem tots dos. El senyor... no ho sé, en Bowman no. No. En Dani Moreno, que és molt fan dels slashers, ha volgut participar aquí al programa i li hem demanat que parli una mica dels slashers, a veure què li semblen. O sigui que, si vols, tirem el seu vídeo que ens expliqui la seva impressió sobre aquest gènere tan bonic. Ah, vale, pues molt bé. Ei, maleïts malparits, aquí estic, Dani Moreno, moltes gràcies, Jacint, moltes gràcies, Jau, per convidar-me al vostre programa parlant de slashers. El slasher és un dels meus gèneres... Fa temps era un dels meus gèneres preferits, però després vaig veure que m'estaven enganyant una mica perquè em feien esperar, no? És un gènere que es basa en que tu esperes, o la gent, els protagonistes esperen fins que els maten, no? És com una llarga espera. D'on ve aquesta espera? Aquesta espera és perquè l'slasher, al principi, un dels primers slashers basats en els giallos italians dels anys 70, va ser el del Gran Carpenter. Halloween, del Gran Carpenter, no? Aquest va ser el primer slasher i aquí Carpenter moldeja, aquí el Carpenter treballa molt bé el suspens i el suspens va ser pues, la pedra angular de l'slasher i després el gore, esclar, aquí no perquè no surt una gota de sang, però més endavant el gore va ser l'estrella, no? Bé, Jaume, què t'ha semblat el que ens ha explicat el nostre amic en Dani Moreno? Doncs mira, ho he vist perquè he posat el volum molt baixet per no molestar. Pues que sí, que precisament el John Carpenter jo l'he vist com moltes vegades ínfoles d'haver-ho inventat ell totalment, aquest gènere. Com a vegades, com... I de fet, en certa manera, el tema dels assassins emmascarats jo no sé si s'havien fet abans de Halloween. Això en parlarem després, que després parlem de com es va iniciar el gènere, com ha anat evolucionant i tot això. Però el que he pensat, primer de tot, gràcies Dani Moreno per fer-nos el vídeo, i després he preparat una sèrie de preguntes sobre el gènere slasher. Tu, com a fan de l'slasher, anem a descobrir
quins coneixements tens. Per exemple... Vale, jo soc fan, però no superexpert. Bueno, però segur que Fan domines. com a amant del fantàstic, però a veure si passo nota. No? Espero que no t'emprenyis amb mi avui. Veurem. Això depèn del que responguis. Comencem per una pregunta que és bastant típica. Digue'm actors que han acabat siguent estrelles a Hollywood que van començar la seva carrera apareguent en pel·lícules rotllo slasher. Buah, doncs hi ha molts, però el que em ve al cap, la Neve Campbell de Scream, encara que era coneguda de sèries, crec que la Neve Campbell va ser Scream la que la va catapultar. El propi David Arquette ja havia fet moltes coses, però ningú el recorda per altres coses que no sigui Scream, jo penso. I la Courtney Cox la recordaven de Friends, però què més ha fet a part en cinema, a part de Scream, que recordem que valgui la pena, a part d'algunes comèdies xusques. Ace Ventura. Joder. Pues, bueno, Ace Ventura la primera està bé. Sí. Després, a la Jamie Lee Curtis de Halloween. Molt bé. A Freddy Krueger, a la saga Freddy Krueger va sortir Johnny Depp a la primera pel·lícula. Molt bé. A la tercera pel·lícula la Rosanna Arquette, o la Patricia Arquette. La Rosanna és la gran, no? La germana gran. Sí. Patricia Arquette és a Freddy Krueger 3 i després el propi Robert Englund, que encara que era conegut de la sèrie V, perquè era un personatge entranyable que el públic el recordava, però, clar, va ser el personatge que el va consagrar. Després també, és curiositats, La matança de Texas 3, que és un bodrio, em sembla que és la 3, que hi surt la Renée Zellweger i el Matthew McConaughey. Jaume, es nota molt que no t'ho estàs llegint. No, perquè m'ho he apuntat, però... Molt es nota. No, però m'he apuntat aquí, en la pròpia escaleta que m'has apuntat he posat les respostes. Però fica-t'ho davant, no miris de reüll, que queda molt cutre. Vale. Bueno, igualment m'ho sabia de memòria, però bueno. És que m'ha fet gràcia que anaves fent... Mira, ara em ve el cap. Sí. No, però sí, i jo què sé, hi ha moltes més pel·lícules. Mira, et donen pistes per aquí sota, al xat. Brad Pitt, Johnny Depp... Brad Pitt a quin slasher surt? Brad Pitt, jo no recordo quin vol apuntar a ell. Bona a imatge que Califòrnia, recordo que Califòrnia era una pel·lícula que ell feia d'assassí, psicòpata una mica. Brad Pitt, no sé si es refereix a això, Classe Sangrienta, i també va aparèixer a la sèrie de Viernes 13. Sí, que Viernes 13 també va tenir sèrie, que era com una espècie de dimensió desconeguda. M'he equivocat, no era Viernes 13, era Pesadilla en Elm Street, la sèrie. Vale, la segona temporada, perdó. Pues no me'n recordo jo. Clar que... Jennifer Aniston va aparèixer a Leprechaun, a la primera. Quina més? Diwon Sawa va aparèixer a Destino Final, tot i que una que ha agafat per aquí. Kevin Bacon va aparèixer a la primera de Viernes 13. Quina més? Pues amb psicòpates... Ara mateix no em ve cap més al cap, però bueno, recordem que si has dit Neve Campbell diem Jennifer Love Hewitt, que també venia una sèrie, però sí. Va petar-ho. La de l'último verano, no? Sé lo que hiciste es el último verano. També, no sé si podem comptar com es deia aquella del psicòpata amb el paio que va fer de Batman? Michael Keaton. American Psycho, podria ser, un slasher, també. Bueno, retrat d'una època. Pel meu següent vídeo estic recuperant fragments de Mars Attack. Molt bé. Gran pel·lícula que està molt menys tinguda i a mi m'agrada molt. A mi també. I després hi ha una pel·lícula que va treure moltes estrelles, que era la de... a Leyendas Urbanes. Jared Leto, Joshua Jackson, les dues actrius, la Gay Heard, l'altra, com es deia, l'altra noia, la pèl roja, ara no ho recordo. Ara no me'n recordo tampoc d'aquesta pel·li, però bueno, puc buscar-ho. No, però vull dir que és una altra d'aquelles pel·lícules que semblava una tonteria que realment va treure bastantes cosetes com a actors. Ara et vull preguntar, hi ha una cosa molt típica dels slashers, que al principi quasi tots se centraven en una festivitat. Tu em sabries dir pel·lícules slasher que es basen en festivitats? Bueno, la de Halloween, òbviament. Halloween? I també recordo San Valentín Sangriento. Sí.
I de Nadal hi havia una saga del Pare Noel assassí, que no me'n recordo com es deia. N'hi ha dos de sagues. No sé què de... No sé si era Maldita Navidad o Muerte no sé què navideña, no recordo el nom ara. Black Christmas, Negra Navidad, i després Silent Night, Deadly Sí, Night. aquesta volia dir jo, Silent Night. I també, no fa molt van fer una que no sé si compta com a slasher, aquella el monstre aquell que és com un Pare Noel... Krampus. Krampus, sí, que van fer-ne una oficial i diverses no tan oficials. Bueno, no sé si era oficial, simplement una amb més pressupost i altres més cutres. Però, a banda d'això, és que quasi totes les festivitats americanes que us puguin passar pel cap tenen el seu propi slasher, des del dia de l'aniversari, que hi ha una saga que ara també ho fa, un cumpleaños de muerte, però abans ja n'hi havia hagut una altra. Per Sant Patrici també n'hi ha una que és la de Leprechaun. Quina més hi havia? És que n'hi ha un fotimer que cada festivitat rebuscaven per trobar una excusa per fer-ho, un slasher. Això s'ha anat perdent molt perquè us van ocupar tots, ja no quedaven dies. Fins i tot n'hi havia una o dues de Pasqua, també n'hi havia, o sigui que si busqueu veureu que cada festivitat de l'any, una mica important, té la seva pròpia... Bueno, la festa de graduació... Sí. Bueno, de Pasqua recordo que he vist una pel·li molt dolenta, bueno, semidolenta, molt gore, amb un conill assassí. Amb un home que es tornava conill. I crec que era tema Pasqua, també. Mira, ara no me'n recordo. Per aquí apunten que n'hi ha un dedicat al McDonald's. N'hi ha una de fast foods. No els van denunciar? No era ben bé McDonald's, era fast food, crec jo. Cap dia d'acció de gràcies, això els encanta als yanquis. Crec que n'hi ha d'acció de gràcies, que és això, Pasqua, no? Ah, no, acció de gràcies en concret. No, però segur que és un tio vestit de pollastre, de pavo, matant gent. Segur. M'hi jugo. Bueno, jo com a acció de gràcies, potser no quadra amb acció de gràcies, però per mi la pel·li de Creepshow 2, que té un tros que hi ha l'indi de fusta, jo la ficaria amb el tema acció de gràcies, pel tema dels indis. Que donaven les gràcies als colons, doncs, en certa manera, jo posaria aquesta per acció de gràcies. Mira, el fast food es diu Drive-Thru. A mi em sona la portada. Però deu ser molt rotllo xusca, no? O, bueno... Mira, explica que és un paio que es vesteix de pallasso d'una empresa de menjar ràpid i mata gent. Bé, mata gent sobrava perquè ja ho suposàvem. Si es disfressa és que mata algú. Sí, pel·lis de pallassos assassins també és un subgènere, no? Sí, també. De 2007, una puta merda. Gràcies per l'apunt, així no la mirarem. Ja que estem parlant d'això, et volia comentar una altra coseta. En sets indumentàries d'assassins? Bueno, sí, et puc dir que la majoria dels assassins en sèrie, exceptuant potser el d'American Psycho, si podem considerar-lo, que aquell sí que era un tio elegant, però, bueno, i Ted Bundy, no? Perquè també n'hi ha basats en true crimes, no? Sí. I la majoria d'assassins en sèrie tenen un pèssim gust a l'hora de vestir i jo crec que Gaultier els faria fora de la seva desfilada perquè en Jason vestit amb un sac al cap, vull dir, no pot ser més antiglamour. Després el Freddy Krueger amb un jersei brut esparracat, vull dir... Sembla que ser slasher no va massa lligat amb tenir un glamour i una presència. Sí, en general els slashers no estan a l'última en la moda, no? No. No sé si... Després, no sé si podem comptar el pallasso d'It com un slasher, també. Tu l'has posat en el post, a la promo, i he pensat, igual és un slasher. A la promo? A la promo del programa d'avui, de slashers, i sortia el pallasso d'It. Ah, sí? Ah, bueno, perquè és un PNG que he robat d'internet. Ah, vale. Per no tenir-lo que borrar un per un, he dit, el deixo i ja està. Jo no el considero, la veritat. Hi ha gent que... Bueno, no crec, perquè no acaba d'encaixar, però bé, cadascú té els seus gustos amb aquestes pel·lícules i que cadascú fica el que vulgui. Bueno, però en certa manera és molt... Si en lloc de ser el pallasso d'It el canvies i fots en Freddy Krueger, la pel·lícula funciona igual, és el mateix. És com una pesadilla en el Street, almenys la versió cinematogràfica. Tenen un personatge que els persegueix, que un a un, i que coneix com els seus secrets més íntims i que els busca les seves pors. És molt Freddy Krueger, el pallasso d'It.
Sí, el que passa és que potser hi ha massa trama dramàtica i això fa que no el considerem slasher, perquè sabem que les pel·lícules slasher, amics, la trama no té que ser gaire complexa. Els personatges tenen que ser plans i morir ràpid. Per cert, Sera Dorado, benvinguda, bona nit. Estem aquí parlant dels slashers, un tema que ens encanta, que n'hem vist bastants, i és per això que aprofito per fer-te una altra pregunta, Jaume. Però abans li dic a l'audiència, sisplau estigueu atents al que demanaré, perquè vosaltres heu de dir la resposta. Abans que ho intentin Jaume i després dieu vosaltres la resposta, no ens avancem. Agafem les 3 entregues o sagues més importants, vale? de slasher, que serien Halloween, Viernes 13 i Pesadilla en Elm Street. Quantes entregues té cadascuna? Jo puc contestar ja o encara no? Tu sí. Els espectadors diran si l'has encertat o no. Bueno, és que Halloween és complicat, però jo diria que té 11 pel·lícules oficials, més una que estan ja rodada, però que l'han d'estrenar. Em sembla que... I... Bueno, doncs això. De les oficials són, no sé si 9? No, 8 potser, més 2 d'en Rob Zombie, que per mi no sé si són oficials o no. Ja, sí, veritat, són oficials. El productor és el mateix. Però que la història la canviaven bastant. Sí, però si tu mires així, l'última que s'ha fet tampoc és oficial, perquè canvia la història que ja s'havia explicat. Sí, però dintre de tot la continua des de la primera pel·li, passa de les altres pel·lis, el qual també és una mica absurd, però bueno. Exacte. Diem que 11... A veure, diem que 11 o 9, depèn. Públic, ja podeu anar marcant si l'han encertat. De mentre, saltem a l'altra saga, Viernes 13. Viernes 13, que jo sàpiga, Viernes 13, jo diria que... Un momentet, jo crec que de Viernes 13 hi ha 7. Però després hi ha... No, espera, no pot ser que siguin 7, perquè després hi ha Jason X, que Jason X era la 10, no? Sí, efectivament. X era pel 10. Exacte. Per tant, i no s'ha fet cap més després, o sigui, són 10. Viernes 13. Diem 10. Sí. Almenys que jo sàpiga no s'ha fet cap més, a no ser que contem Freddy versus Jason com un altre extra. No sé si va ser abans o després que el Jason X. Després, em sembla. I de Freddy jo diria 9 pel·lis, comptant 7 de la saga oficial, Freddy versus Jason, que també per mi forma part de la saga oficial dintre de tot, encara que no sé si té una coherència molt clara. I la 9 seria el remake espantós que van fer, més la sèrie de televisió que també hi ha. Que Viernes 13 també té sèrie de televisió, però que era un rotllo que no tenia res a veure absolutament amb Viernes 13, que eren unes històries de misteri, una espècie de... No sé si era sempre els mateixos protagonistes o si era més un rotllo contes, no me'n recordo. No, eren històries autoconclusives. Amb diferents protagonistes. No, perdó, Viernes 13 eren 3 protagonistes que buscaven objectes encantats i la de Pesadilla en Elm Street eren històries autoconclusives. Sí, però amb el Freddy sempre presentant i que hi havia 2 o 3 capítols que apareixia. Que sí que era protagonista. I tant. Sí. Sí? Estava molt bé la sèrie aquella. Bueno, a veure, era una merda la majoria d'històries, però les que sortia el Freddy estaven bé. Bé, es nota molt el canvi de com es diu, de que la primera temporada hi havia una mica de pressupost i després ho van deixar bastant una mica deixat de la mà de Déu, per ser fins. Sí. La qualitat es va perdre una mica, cosa que, bueno, em sap greu, perquè realment per explotar-ho, exploteu bé, no facis aquesta merda. I també van fer la sèrie de Scream. La sèrie de Scream, 2 temporades a la MTV. Sí, que no sé si encara dura. Em sembla que van acabar. Que no tenia els drets per la màscara, tampoc, va ser una mica follon. No, però al final follon. van aconseguir els drets i van començar a sortir la màscara oficial. Sí. Doncs a la primera, com que no ho van fer, vaig pensar que ja no ho tindrien. És que no, sense la màscara oficial de Scream no sembla Scream, sembla... un slasher més. Exacte, molt d'acord amb el que acabes de dir. I per cert, la saga Scream, bueno, no sé si parlarem després de la saga Scream, però és de les més rebuscades, és de les més absurdes, perquè cada pel·lícula és el mateix. Bueno, suposo que els hi passa igual a Viernes 13, no? Que una miqueta repetir la mateixa premissa i tal, bueno... Suposo que els hi passa a totes les pel·lícules, totes les sagues de slasher, no? Home, és que... Per aquí apunten que les sèries slasher mai han tingut èxit. És fals, la Netflix ha funcionat bastant bé, que es diu slasher, tal qual,
I després hi ha hagut la nova temporada d'American Horror Story, que també ha sigut dedicada als slashers, típic dels 80. També per aquí apunten que Halloween va tenir 11, Pesadilla 9 i Viernes 13 10. O sigui que... Sí, tot i que Halloween, per exemple, la tercera part, que la tinc per aquí, exacte. és una cosa que és fora de la saga. És una cosa... fantasia, no? Una miqueta, una cosa de màscares màgiques. Està fora la saga, però això els més friquis del lloc ho sabrem. El que es parla en aquesta tercera entrega és el tema de les runes i tot això, el poder màgic que tenen. I a mitja saga de Halloween relacionen que Michael Myers té el poder de ressuscitar perquè està relacionat també amb les runes, que per això hi ha una secta que vol utilitzar-lo per prenyar a una senyora que serà el fill del maligne. Tot això surt a Halloween 3, no me'n recordo. A la 5, no, a la 3 i a les màscares, i em sembla que és la 4, 5, 6 que es dediquen a parlar d'això. És que quan van fer Halloween 3, en realitat el que volien era dedicar cada pel·lícula de Halloween a una història diferent. No volien seguir amb el Michael Myers, o volien provar a veure si podien fer-ho, de fer una història diferent, que els molava més la idea, sembla. Però la gent volia que tornés al Michael Myers. Sí, perquè John Carpenter deia que la seva idea Sí, era aquesta, no? era això, fer històries independents ambientades a Halloween i aprofitar-ho i cada any portar una pel·lícula, però provant nous directors, noves idees. La tercera no va tenir l'èxit desitjat, tot i que el guionista és molt i molt bo, i va acabar patant. Per aquí en recomana el youtuber anomenat Smoker Wolf, que és un friki de tots els slashers i el cine de sèrie B. Ens ho apuntem. Wolf. Bueno, ja el buscarem. Ara no, perquè encara patarà tot això. No, avui hem tingut molts problemes tècnics abans de començar, per això intentem estar una mica continguts. Vols que parlem una mica de com va funcionar l'aparició slasher i tot això? Vinga. Bé, L'inici del gènere, vols dir, no? Sí, inici del gènere. Doncs bé, si hem de parlar de precedents a la slasher, en tenim alguns bastant clars, com són Psycho, Psicosis, d'Alfred Hitchcock, on tenim un assassí que no va emmascarat, però sí que va transvestit. Sí, en certa manera també té el seu vestit oficial d'anar a fer maldats, no? A més, també el més espectacular són les morts. També. I el fotògrafo del Pánico, aquesta? Sí, és una pel·lícula londinense on tenim un senyor que vol captar l'angúnia. El moment de la mort. Sí, el moment de la mort, l'angúnia als ulls, per això li fa una foto, les mata i li fica la càmera al davant per prendre una foto. Aquests sempre s'han dit que són els dos grans precedents del gènere, però clar, són dues pel·lícules molt bones i l'Slasher potser veu de fons una mica més mundanes. Uns exemples serien l'Splatter, el Crimi i el Giallo, que són tres gèneres que es van una mica assentar les bases del que després seria l'Slasher. L'Splatter és les pel·lícules aquelles tan gores com 2000 Maníacos i tot això, que en el seu moment van tenir molt d'èxit i són anteriors a l'Slasher. Van tenir el Crimi, que són les pel·lícules policíaques criminals alemanes, i el Giallo, que tots sabeu que són les pel·lícules italianes que van començar siguent o que volien ser novel·la negra típicament italiana i va acabar esdevenint en un festival gràcies a Dario Argento d'això, de gent que va morint. El que passa és que el component jovenets i tot això no hi eren tot això. No sé si n'has vist alguna d'aquestes que he comentat. D'italianes estic una mica verd, la veritat. I sí que recordo una... però no me'n recordo com es deia, d'un assassí que era maníac, aquesta. Maníac? No compta com a slasher, maníac? No la fiquen quasi mai. El que és cert és que és una pel·lícula bastant important dins el gènere de terror i que pot tenir les seves influències. A més, és una pel·lícula molt original. Sí. I després van fer el remake amb l'Elijah Wood, que era tot des del punt de vista d'ell. Des de la càmera eren els ulls del protagonista. I només veiem l'Elijah Wood fent el paper quan es mirava en un mirall. Bueno, com l'original. També original dintre del que hi ha. L'original ja era així. Que tots els fans de la pel·lícula original van dir que era una merda, però bueno, a mi em sembla que no estava tan mal.
No, és una pel·lícula correcta. Tampoc esperis molt de... A veure, és una pel·lícula entretinguda, però tampoc ens anem a flipar. S'ha de dir que l'Elijah Wood últimament està apuntant molt cap al cinema de terror. Li deu agradar. Sí. L'Esplate del Crimi i el Yayo són tres canis, no? Sí. D'aquí Figueres, concretament. Splatter, el Crimi i el Yayo. Giallo no ho sé dir bé, perquè porta una illa pel mig i em costa molt dir-ho. Giallo. G-I-A-L-L-O. Giallo. No, perquè em sembla que es pronuncia Giallo. Vale. A l'italià no pronuncies la ella igual. És com Giallo. És una L geminada una mica, no? Deuen dir Giallo, no tinc ni idea com ho diuen. Jo és que mai he estat en un italiano, o sigui que no puc afirmar ni desmentir com es pronuncia, em sap molt de greu. I després tenim pel·lícules que sí que jo crec que van ser les precursores, just abans que aparegués l'Slasher, com serien La Matanza de Texas, La Última Casa a la Izquierda i Black Christmas. Tu què et semblen aquestes pel·lícules? Les has vist, suposo? Sí, he vist. Les de Black Christmas fa 1000 anys i no me'n recordo massa, però La Matanza de Texas, doncs sí, 1000 vegades. Que tampoc és una pel·lícula excessivament violenta, només que suggereix molt el tema de la violència. Està gairebé tota fora de pla. Sí. Que no hi ha allò una escena que vegis sàdicament com li claven el ganxo ni res. Tu veus el ganxo però no veus com li fa la ferida. Ho veus des d'un cantó que no estàs veient la cosa sanguinolenta. Però era tan terrible, tan horrible la situació que t'estava presentant la pel·lícula, que no estàvem acostumats al cinema en aquella època tampoc a veure unes borrades així, que només imaginar el que els estava passant a aquella penya ja era un infern a la terra, aquella pel·lícula. En realitat, encara vista avui, fa molt mal rotllo. Sí. M'agrada molt la segona part perquè va dir a la merda, anem a fer una comèdia de terror. I em sembla molt divertida, però bueno, també hi ha molts fans que no els agrada gens. Però, bueno, té els seus fans, també. Després, m'has dit alguna més? La Última Casa a la Izquierda. Sí, La Última Casa a la Izquierda vaig veure les dues fa molt poc. Vaig veure primer l'original de Wes Craven, oi? Era de Wes Craven. I em va semblar superdesagradable, també, una pel·li superdesagradable, però aquesta sí que ensenyava una miqueta més la violència, era una miqueta més... com ho diria, porno emocional, no sé com dir-li, això. Però és totalment conscient que estan intentant impactar i fer una pel·li que impacti per aconseguir pasta, i ja està. I ho van aconseguir, a més, amb un guió molt simple, però molt efectiu. No sé com collons ho van fer, és d'aquestes coses que els van sortir una mica de xiripa, jo crec. I vaig veure el remake i ja no... Em sembla una merda el remake comparat amb l'original. O sigui, les virtuts de l'original no li veig al remake, tot i que em sembla que va tenir bones crítiques. Sí. No està mal considerat el remake. No. A mi em va agradar bastant. És molt diferent, amb el sentit aquest de la violència explícita potser no és tant, però... És més com un policíaca, no? Una miqueta com una cosa de crims... L'altre estaria més en la línia Matanza de Texas i aquests rotllos, i jo crec que el remake és com una pel·li policíaca molt bèsties. Exacte. Per mi, no sé. Sí, encaixo bastant amb tu, la teva opinió. Per aquí van dient més coses, com que Psicosis també va tenir molta saga, sí, va tenir diferents entregues, ha tingut remakes, ha tingut sèrie de televisió... El que us heu deixat de comentar és l'actuació estel·lar de Paris Hilton a La Casa de Cera. També he de comentar que el seu director és un català, en Jaume Collet Serra. Però aquest home és català, de veritat. Jo sempre penso que aquest tio es deve haver criat allà... És de Girona. Però parla català? Sí. Mira... I se l'ha fet alguna entrevista aquí? T'explico. Per parlar... El Ningú no és perfecte, el programa de ràdio on col·laboro, van descobrir que era a Girona i van dir, cony, doncs anem-lo a buscar. Clar, ja estava visquent als Estats Units i tal, però van voler contactar amb ell, no van poder contactar directament amb ell, sinó que van contactar amb la seva mare i van dir, podem parlar amb ell per fer una entrevista? I va dir, no, perquè està superliat i no pot, per temps. I diu, és que ens volaria molt entrevistar-lo, i diu, home, si voleu, m'entrevisteu a mi. I el Ningú no és perfecte van entrevistar a la mare en Jaume Collet Serra, una senyora de Girona, explicant això, que ell va començar rodant anuncis aquí, a Catalunya, que era bastant bo, i el tio va agafar les còpies dels seus anuncis, va fer una maleta, va anar als Estats Units,
ho va presentar, primera pel·lícula que li ofereixen, aquesta en Paris Hilton. Va tenir molt d'èxit i a partir de llavors no ha parat aquest senyor. Bueno, tota la saga de Liam Neeson l'ha fet ell, no?, últimament. Sí, Totes les pel·lis de Liam Neeson. menys les de Venganza, les més famoses, que no, la resta les fa amb ell. Són molt amics, es Sí, però veu. els altres són més o menys del mateix rotllo. Sí, o sigui, sí, estan sí. en la línia de Venganza. Bueno, i la nova pel·lícula de Dwayne Johnson és d'ell també. Jungle, D'en Dwayne Johnson, quina era l'última? Jungle Cruise, que s'ha no l'he d'estrenar vist. ara. Però tenia bona pinta. Sí. Bueno, semblava una mica familiar, entranyable. Sí. Un Indiana Jones a la seva manera. Sí, semblava com una espècie de remake de la Reina d'Àfrica Sí. amb un toc d'Indiana Jones. Exacte. Sí. A més, és una pel·lícula Disney, o sigui que ho petarà absolutament i a veure com funciona. I després també hi ha Black Christmas, que no sé si és la que deies que has vist o la que no. Sí, aquesta no me'n recordo, no sé quina és, de Papa Noel els assassins. Aquesta és la que apareix la Margot Kidder, que és la de Superman. Margot Kidder, sí, ja. La noia de Superman. Sí, la Lois Lane primera, no? Ah, exacte. És una pel·lícula canadenca que es va estrenar abans que aparegués la de Halloween, que va tenir molt bona recepció, fins i tot als Estats Units, i que s'ha convertit en un clàssic. La veritat, si no l'heu vist, està molt bé. El que passa és que al final una mica rebuscat i no acaba d'encaixar tot. I aquí ja saltem... Bueno, m'he deixat una cosa. Com heu vist aquestes pel·lícules que hem comentat, La Matanza de Texas, L'última casa de Cierre, Black Christmas... tu què en destacaries? Em sembla que ho has mig apuntat. Per cert, de Black Christmas hi ha un remake de l'any 2019, també. És molt dolenta. Pues no sé què he mig apuntat, a veure si em pots donar una pista. No, vull dir, aquestes pel·lícules són pel·lícules a baix pressupost, independents, que en part la seva virtut és que estan fetes amb una mica d'estraledament, que és gent que no té recursos i aprofita el que té. Això, en part, va fer que explotés i es creés el gènere de slashers, perquè no necessitaves un gran pressupost per fer-ho, perquè ja us he dit, actors desconeguts, no necessites grans decorats ni res de tot això, era bastant fàcil de fer. I aquí apareix la noche de Halloween i tot seguit Viernes 13. Sí? I bueno, No jo sé apuntava cap on per si volies fer un comentari, que aquí comença una mica l'edat d'or. Vale, no, sí, però clar, Halloween... és això, el Carpenter sempre va considerat que Viernes 13 era un plagi, una espècie de còpia de Halloween. I crec que la odia profundament, Viernes 13, en Carpenter, perquè considera com que el van copiar descaradament. Però sí que no podem dir que... Jo crec que les dues van ser molt impactants, algú van saber fer que no sé, que va connectar amb la penya, no sé, algun tipus de forma d'aterrir que van inventar que va ser diferent de l'altre. I això que Viernes 13 va començar de primera sense màscares ni res, no? Va començar amb la mare... Ai, bueno, que això és un spoiler, no? Si mai has vist Viernes 13... Marxa d'aquí si mai has vist Viernes 13. Clar, bueno, sí, clar. Però clar, qui no hagi vist Viernes 13, doncs que no s'esperi a l'original que surti el tio de la màscara aquella, en Jason. Perquè no va ser fins a la tercera part, em sembla que sortia, no? Exacte. No, espera. Sí. Amb la màscara. Amb la màscara a la tercera. Amb el sac. Ah, exacte. En fi, doncs... sí, jo no sé, perquè clar, si amb això que tu també mateix has dit, que el Giallo ja era, en certa manera, slasher, però amb un altre nom, potser no tenia el component aquest dels adolescents, que no sé quin geni americà se li va ocórrer, el dels adolescents, perquè tampoc és que Halloween sí que són adolescents, però no crec que sigui tant amb la intenció que té Viernes 13, de ficar tetes i culs, o de ficar això, de treure el públic adolescent per les tetes i per la gent jove i guapa. Crec que Halloween són adolescents o és una noia jove perquè la història ho diu, ho requereix, no perquè... No fet amb aquella picardia d'aconseguir audiència, com sí que crec que ho va fer Viernes 13, no?
No sé tu què creus en aquest sentit. A veure, jo explicaré el que sé. Es veu que a John Carpenter li van demanar que fes una pel·lícula de terror a Amèrica, que ja havia perdut una mica l'esperança, i va acceptar, perquè a Europa les seves pel·lícules començaven a tenir èxit i aquí a Amèrica ningú confiava en ell. Li van donar un pressupost molt petit perquè fes una pel·lícula d'aquelles per mirar els, com en diuen, els aparcaments cinema aquells, els... com es diuen? Sí, anava a dir multicines, però no, es diuen... Ai, no me'n surt. No em surt ara. Cines... El drive-in aquell per mirar pel·lícules. Sí. I li van dir, fes una pel·lícula de por. Autocines, exacte. I no li venia cap idea al cap i va veure una notícia d'una niñera que havia rebut trucades i tot això. I va dir, home, una niñera que és perseguida, ambientat a la nit de Halloween, que tothom va emmascarat i tal... I d'aquí va sorgir la idea, una idea molt simple, i com tu bé apuntes, eren adolescents perquè la història requeria que fossin adolescents. Però sí que s'apunta ja en aquesta primera pel·lícula que després es manté que la gent que folla acaba morta, la gent que és més recatada acaba viva. Però tu creus que el Halloween també està tan marcat el tema aquest, de que si folles mores? Home, el personatge Jamie Lee Curtis és la tia més sensata, recatada del món i és la que sobreviu. La resta, que tenen pulsions sexuals, patapum, totes. Sí, però això sempre, en certa manera, totes les pel·lis de terror ja passava una mica, no? Que les més aixelebrades morien i les més sensates eren les noies del protagonista, o més o menys, no? Bueno. Fins i tot les de ciència-ficció o d'ovnis. Bueno, a les pel·lícules d'ovnis no follen. Bueno, no, perquè no, és veritat, ja no follen directament i ja està. Mira, per aquí diuen lo de Cherry Falls, que és cert que s'aprofitaven d'aquesta idea per fer una orgia entre tots. Tu l'has vist? Ah, vale, perquè però Cherry Falls era que tenien que tenir sexe perquè només matava verges, no? Exacte. Vale, bueno, però clar, i com saps que l'assassí sap que realment has follat? Bueno, tens que posar les fotos a internet. Bueno, sí, actualment passaria així, perquè els nanos ja ho diuen obertament quan han follat i quan no, o sigui que actualment seria bastant sensat que ho fes. Avui dia seria qui no tingui un OnlyFans, doncs mort. Pues... És que tenia OnlyFans. A una que sí cardes morts i l'altra dorms també acabes mort. Llavors què fem? No protagonitzar una pel·lícula d'aquestes. Sí. Jo és el millor remei perquè fins i tot dius si sóc un actor conegut no em passarà res. Mentida. Mira el Drew Barrymore Scream, la primera en morir. També hi ha la de It Follows, que no sé si compta com a slasher, però una mica, és més sobrenatural. Sí. Que no sé si la podrien comptar com a postmodern, com tu tenies aquí apuntat a l'escaleta. En aquesta havies de tenir sexe també per lliurar-te de la maledicció, en certa manera, o per passar-li a un altre i que trigués més en arribar-te una altra vegada a tu al cercle de la maledicció. Que aquesta It Follows era una mescla entre slasher més The Ring, la idea una mica de The Ring barrejada amb slasher, no? Una miqueta una coctelera d'idees. I també és molt Elente. Aquesta de It Follows agafa molta idea penso jo, de Elente, un clàssic també de terror paranormal o estrany, multidimensional per mi, no sé. També volia apuntar una cosa, a Viernes 13, que t'apuntaves tu això a la màscara. Saps per què porta una màscara? Pues no sé, em sembla que se la troba i punt, no? I se la posa. Sí, però es veu, pel que vaig sentir una entrevista fa molt poquet, que li van demanar em sembla que era Rob Bottin o un Rick Baker, un d'aquests que creés el monstre per la tercera, perquè li volien treure el sac del cap i que fes un maquillatge espectacular. I es veu que el director, que era Steve Miner, que era molt amic seu, el va veure quan ho van portar i va dir, això és una puta merda. Diu, foteu-li una màscara qualsevol, i van anar a una botiga, la primera que van trobar una màscara de hockey i van dir, això et serveix? I diu, embrutiu-la una mica i foteu-li això. I a la següent entrega mirem què fem. I al final es va quedar. Ja, joder, però després hi ha moments en què se li treu la màscara i veus que és un retardat rotllo el de Goonies, broma. Sí, a tot això ho veurem, perquè he preparat uns gràfics on veiem l'evolució dels personatges que crec que serà bastant xulo. I després, a partir d'aquí, comencen a fer no sé quantes sagues d'aquest tipus,
és el moment d'or de l'slasher, però també arriba un moment aquell que queda una mica sobreexplotat amb entregues als videoclubs fins a rebentar. No sé si tu recordes l'època aquesta de videoclubs que anaves i tot era Campamento Sangriento 6, no sé què. Campamento Sangriento hi ha quantes? 3 o així? Més. Bueno, més el remake de James J. Wilson, un director amic d'en Dani Moreno i companyia, que no sé si mai has sentit a parlar d'aquesta saga. Sí. I feia també un Campamento Sangriento al seu rotllo. O sigui, imagina't. Amb l'Emilio Moya, que que era amic nostre que es va morir. I era una estrella en aquesta saga d'en Wilson, del psicòpata. Això arribem fins l'any 1984, que arriba el que havíem comentat. Comença a aparèixer Muñeco Diabólico, comença a aparèixer a Freddy Krueger... Clar, tu vols viure a ple aquesta revolució dins l'slasher? Pues sí, per mi quasi que era com lo habitual. Lo més habitual era com l'opció fàcil, per mi, penso, en el cinema de terror, una miqueta, no? Era com... Quan era una pel·li de terror era típica, era un slasher, gairebé sempre. Encara que després n'hi havia que els hi donaven una volta o que eren especialment bones, com Halloween, o que els hi donaven una volta com en Freddy i companyia, perquè el propi Jason va acabar-se copiant una mica del Freddy, va posar-li elements sobrenaturals i al final jo crec que no sé si és la setena part que ja hi ha poders màgics i de tot. Sí, bueno, Jason Voorhees, recordem que em sembla que, com tu apuntes, hi ha una entrega que directament està enterrat, li claven una llança al damunt, cau un llamp i ressuscita. Sí, rotllo Dràcula, que li agafes l'estaca, la desencalles del terra i torna a recrear-se. Bueno, i després recordem també quan està descomposat que se l'emporten a l'espai i es reformula ell mateix amb peces mecàniques i tot això per tornar a la vida, o sigui que... Els components aquests raros van començar a aparèixer, però sobretot aquí als 80 apareixen aquests components de fantasia absoluta, monstres que ja no cal que siguin humans i coses aquestes. El pitjor de l'època era un dissabte nit, estàs sol a casa i a la 2 et fan una de Freddy. Home, això era el millor moment de la setmana. Pensava que deia i a la 2 et fan Freddy 2, perquè veia 2 pals i que la 2 és la més rara, no? Una mica. No, però a nosaltres, com a mínim a mi, una pel·lícula slasher, per dolenta que sigui, me la trago absolutament sempre. Sí, sempre és entretinguda, és a dir, i sempre, si l'estàs amb amics, sempre passes una estona divertida, segur, sempre. És més, jo sóc molt fan de mirar pel·lícules dels 70 de slasher, que n'hi ha moltes a Filmin, d'aquestes desconegudes que no coneix ni Déu, i t'ho passes superbé. Sembla que n'hi ha una que es diu Rayos X o no sé què, que era cutre com una mala cosa, però m'ho vaig passar teta amb un metge assassí. Sí, però mira, això em recorda una saga també, El dentista. També? Sí, ja hi ha sagues de metges assassins. Sí. Tu has de fer una que es digui El podòleg. Jo? Sí, molaria, El podòleg. Amb Jaume Fibla. Vale. El remake de la primera de Freddy és horrorosa. Fora immediatament del meu xat. El remake de Pesadilla en Elm Street trobo que és molt bona. No, a mi em sembla espantosa. Em sembla odiosa. Hòstia, està molt ben feta, m'agrada molt aquella. A mi em sembla un insult a la saga original. Em sembla que és més forta, més contundent, un missatge, estèticament és preciosa. Hi ha el tio que hi enanito per fer de Freddy, no... Enanito? Sí, fa 1,50 m, aquell paio. Bueno, però fa superbé, a mi em va agradar molt la seva actuació. No, ell ho fa molt bé, però el maquillatge que li van posar de Freddy era espantós. Què dius? Espantós de mal fet. És superrealista. Bueno, però qui vol realisme en una pel·li de Freddy Krueger? No sé. Per mi no... A mi em va agradar, ja us dic, a mi quasi tots els remakes... I la majoria d'idees bones que tenia eren calcades de l'original. Hòstia, però apunta que realment va abusar dels nens, que la primera no es feia. Ja, però tampoc no m'agrada. Aquesta cosa ho trobo molt lleig, també, no? No. Tampoc està bé matanent, però sobre abusar... Però abusar no, Va, que la gent voti. Sí, fes enquesta, a veure què pensa la gent. Remake de Pesadilla, mola o no mola? Que la gent opini.
És espantosa, però també la tinc perquè m'agrada molt la saga i mira, l'he de tenir. Però realment cal tantes pel·lícules aquestes? Mai n'hi ha prou. Jo em podria mirar una a la setmana, si tingués temps. El que passa és que no tinc temps. Però mira, aprofito per dir-ho. Just el que dius tu és el que va passar als 90. Als 90, les sagues aquestes, ensenya el que vols ensenyar, que estàs als nervis. El Freddy, la saga. Tinc la saga del Freddy Krueger amb un sol pack de Blu-ray. Petitet. No sé com les han fotut totes. Que estava molt bé de preu. Me'l vaig voler comprar, però al final em vaig fer enrere. Sí, crec que valia 15 euros, màxim, Sí, o 20. era un regal. Una tonteria. Sigui com sigui, als 90 el gènere està mort i de cop i volta apareix una pel·lícula que ho revoluciona tot altra vegada. Quina és? La de Scream. Explica'ns. Què t'explico? Que t'expliqui de Scream? Sí, per què va ser innovador? Què va aportar de diferent? Bueno, per una banda era Wes Craven una altra vegada amb una nova saga que tothom devia estar expectant a veure què feia aquesta vegada. Per altra banda, hi havia un molt bon truc de màrqueting, que era anunciar que la Drew Barrymore seria la protagonista per deixar tothom gelat a la primera escena de que se la carreguen. I tota la promo era com en plan la nova pel·li de Drew Barrymore, però ja ho van fer expressament per deixar el públic garrativat amb la primera escena. I després penso que té molt de sentit de l'humor i molt autorreferencial sobre el món del cinema. Era com una reflexió sobre el món de l'slasher, gairebé una pel·li autoconscient de ser una semiparòdia, però a la vegada era un propi slasher. A la vegada es mantenia fidel als esquemes i els complia tots. O sigui, un xollo. Un xollo. Va ser molt fresca, molt divertida. I va fer que el guionista aquest, que no sé si es deia Williamson o Kevin Williams sí, o alguna cosa de l'estil, es va posar de moda i va començar a fer el mateix amb altres intents de fer altres sagues, com la de Sé lo que hiciste el último verano i no sé si va fer Cherry Falls o alguna d'aquestes. Va fer més, però... The Faculty, no sé si Secuestrando a la señorita Tingle... Aquests són els seus quatre. Era un tio que crec que escrivia molt bons diàlegs i uns guions bastant frescos, no? Dic jo. Mira, t'ha dit que has guanyat l'enquesta amb un 80% dels vots, que no mola la nova de Freddy Krueger, el remake. Que a ningú li agrada. A mi m'agrada, ja et dic. Me la vaig sortir a mirar fa menys d'un any. Durant la pandèmia la vaig mirar. Vaig mirar tots els remakes. Un momentet, perquè a l'enquesta posa Remake Friday de 13. Aquí s'ha equivocat amb Bowman. Ah, és veritat. Bueno, sí. Però suposo que volia fer referència a El Mestre. Potser m'he equivocat dient-ho jo. No passa res, Bowman. Va ser que el remake de Friday de Viernes 13, no sé què et sembla, tu. A mi em va agradar. Sí? La crítica més aviat la va deixar bé? No, la crítica la va deixar bastant malament. Les que va deixar bé va ser la de Halloween i la de Las colinas tienen ojos i la Matanza de Texas. Sí, és veritat, la va deixar bé. I també van deixar bé la de l'origen del psicòpata de la Matanza de Texas, el Leatherface. Sí. També va tenir bona crítica. Estava bastant bé, la veritat. Mira, t'he preparat una coseta que crec que a la gent li molarà bastant. Sé que és molt petit, però crec que molarà veure-ho. Mira, aquí et passo la transformació dels personatges slasher al llarg de les seves entregues. No sé si ho pots veure a través de la web. Si no... Hòstia, bueno, sí, ho veig. Tot i que, a veure, vaig a posar-ho més gran. Vale. No té molta definició, però... Mira, ja ho he ficat una mica més gran perquè es vegi millor, però bé, veiem com anar canviant l'atuendo. Veiem que Freddy Krueger potser és un dels personatges que menys ha canviat. Bueno, canvia a la setena part, és en la que més canvia potser, en el tema de... que es fa com quasi una mà biònica i intenta ser més realista i aquest últim maquillatge horrible, que aquí el fan massa xulo en el dibuix, jo penso, perquè no es veu gaire diferència dels altres Freddys. També recordo que el de la part 5 era una miqueta desagradable també, perquè era com si tingués un xiclet a la cara i hagués explotat. Recordem que el maquillatge es van basar en una pizza per fer-ho. El millor maquillatge, el de la 3 i la 4, és espectacular. La 3 i la 4. I el de Freddy vs. Jason respecte al de la 3 i la 4. Està superbé. Per cert, què et sembla la pel·lícula de Freddy vs. Jason?
Pues jo m'ho vaig passar pipa, em vaig riure molt, em va semblar... És que, clar, els que no els agrada normalment solen ser puritans del terror, que no els hi mola gens la comèdia. Jo conec molta gent que adora Possessió Infernal i odia la segona part perquè ja van començar a posar comèdia. A mi, com que m'agrada la comèdia i m'agrada el terror, i si ho barregen també m'agrada, doncs m'ho vaig passar pipa. Només hi faltava que sortís l'Ash, que s'havia arribat a pensar en fer una segona part de Freddy vs. Jason amb la incorporació de l'Ash de Possessió Infernal i hagués sigut un orgasme veure-ho, però no vam tenir aquesta sort. No sé, no se sap mai, que potser encara ho puguin fer-ho. Hòstia, per aquí comenten, Vagina dentada la comptaríem, jo no la conto com a slasher. Vagina dentata, sí. I després diuen la Tomates Asesinos, no la conto com a slasher, o la de Roda de Cotxe, Rubber, em sembla que és ella. No, tampoc, no la contem. El que sí contem, perquè és un clàssic, és aquest, que és Michael Myers, que aquí veiem la seva evolució. Aquest, si prestes atenció, sí que veus l'evolució del personatge, perquè canvia d'altura, canvia la màscara i canvia el mono. I després hi ha amb Rob Zombie, que veiem el seu aspecte més terrenal, també. Un moment, aquest que hi ha de tots ells, el de la barba, sí. Això arriba a sortir? Sí, apareix amb les seves pintes. Però se suposa que és el Michael Myers, i surt així ensenyant la seva cara tan panxo. Com és aquella pel·lícula que eren uns bitxos peluts i rodons, Critters? Critters, sí. No és un slasher, per mi. Per mi tampoc. És una paròdia de Gremlins, directament. Bueno, una paròdia que també veu molt de les pel·lícules de terror dels anys 50, d'invasions alienígenes i tot això, perquè tenim els Martian Hunters, que és una mica paròdia tot allò. I Gremlins, no. Gremlins a mi és que no m'agrada gens, aquella pel·lícula, em sap molt de greu. Aquí també veieu el gràfic aquest de Michael Myers, que a la tercera no hi apareix perquè és el que em dic que hi ha les màscares aquelles que posseixen els infants, tot molt celta i de més. I després tenim l'aparença... I el de la quarta que li passa a la cara, al cap, que és més alt. Sí, té més coll, no? Sembla? No, i sí, té el cap més rodó, és més alt, devien agafar un tractor. Bueno, recordem que els actors que han interpretat a Michael Myers fins al mig no es va començar a establir un. I després a la Rob Zombie van agafar un lluitador de lluita lliure. Que era un Humble. La de Rob Zombie, la primera va més o menys... Tenia punts bons, però al final vaig dir, vaya puta merda. I amb la segona ja vaig dir, aquest tio es droga molt o alguna cosa li falla. Igual la seva pel·li de Casa de... que té alguna que comença superbé. Dius, hòstia, aquest tio és el nou Tarantino, no? Comença superbé el plantejament, els psicòpates com te'ls presenta, el personatge aquell del pallasso té un carisma que flipes, però se li va a la olla, se li va a 3 planetes cap allà. Bueno, em m'agrada més la segona, de Los Renegados del Diablo, aquella em va... Sí, però aquella no és terror ben bé. És com una road movie de psicòpates, no? Una mica... Una road movie de policíaca, però sanguinolenta, sí. Canviava el gènere una mica. I aquí tenim potser el personatge que sí que ha anat canviant més d'entrega a entrega, que és Jason Voorhees, que veieu que ha anat canviant, perquè la primera la seva mare ell de petit, després amb el sac, després amb la màscara de hockey, però tenim la seva transformació a la 10 amb un simbionte cyborg, digue-li com vulguis. El tamany sempre ha sigut bastant gros, però ha anat canviant, ara més espatlles, ara més prim, ara més salvatge, ara menys salvatge. I les dues últimes, quines pel·lícules diu que són? Una deu ser el remake. Clar, el remake i l'altra, el de Freddy o no? La de Espera, Freddy que em faig gran la imatge, me la busco. A veure, ara... Ui, m'he passat de gran i tot. A veure, una mica més petit. La última diu que és... Ai, no ho veig bé. Jason X i la última, el remake. I el requadre final et fica un gràfic amb les puntuacions. I la de Jason versus Freddy, quina seria? Deu ser l'anterior, just l'anterior.
L'anterior a Jason X. La posterior a Jason X dona la de Freddy vs. Jason i la següent el remake. Vale. Pues no me'n recordo del remake ara gaire. O sigui, sembla que la vaig agafar començada un dia per la tele, no la vaig veure gaire bé. Doncs ara tocarà ficar-te a prova perquè he preparat, amic, una tier list per classificar els nostres assassins preferits altra vegada. Aquesta serà més fàcil que la de supermercat. També apuntaré que més o menys veig els personatges, però com sempre fan fotos tan petites que hi veureu que aquí també es passen les coses una mica per la xona, però hem vingut a jugar. El primer, Norman Bates. Vermell, taronja, groc pàl·lid, groc o verd. Espera't, Norman Bates és un puto crac, el posaria al màxim de Màxim? nivell, el millor nivell. Vale. Després tenim a Freddy Krueger. Freddy Krueger per mi és un dels meus preferits. Soc superfan del Freddy. Jo quan als anys 90 tenia un pòster gegant d'en Freddy Krueger i un de la Michelle Pfeiffer. El de la Fantastic Magazine? No ho sé, perquè era molt gran. Va sortir Fantastic Magazine. A tamany real. Sí. Era tamany... Sí, podria ser. Doncs sí, devia ser aquest. Així que fem? Doncs també a dalt de tot, no pot anar? Sí, tens que ser tu. Hannibal Lecter. Hannibal Lecter. Ai, diuen que no es veu la tier. No, és el que t'anava a dir. Jo dic, hòstia, igual em va... Perdoneu, amics, perdoneu, perquè l'he obert... T'anava a dir, que aquí no veig cap tier list ni res. Ja està, ja ho esteu veient. Ara sí. Vale, ara sí, ja deia jo. Norman Bates, Freddy Krueger estan al dalt de tot. Ara Hannibal Lecter. Està en italià la tier list. Ara el diu Un Suprema, el segon diu Gosto Tempo Potenziali, Ok, más ne faria falta, Chato e Capenga, i en l'últim diu Odello Tapetinho do Michael. No sé què vol dir això. Ni puta idea. Sí. Pues, per on anàvem? Hannibal. Hannibal, home, és que està superbé a dalt de tot, clar. Sí, és un fotogènic, aquest tio. Vale. Jeepers Creepers. Jeepers Creepers. Hòstia, doncs m'encanta les dues pel·lícules primeres. La tercera no l'he vista, però tothom diu que és fastigosa. Del director aquest pervertit, abusador de menors. Víctor Salva, no? Sí. Jeepers Creepers és que és molt bo, és molt bo. El concepte és molt divertit. No sé si està en un slasher, però bueno. Jo aquest sí que el considero slasher. Slasher paranormal, però slasher, sí. Vale, doncs sí, posem-lo... A veure, no tan bo com... Posa'm al segon lloc. Vale. Però és molt bo també. Després tenim un que és més recent, que és Jigsaw. Jigsaw, a mi, francament, em fa molta mandra. He vist només les dues primeres, Té alguna, però no sé, el posaria com a molt al quart lloc. Quart lloc. Vale. Mi, Tenim el de Hellraiser. El de Hellraiser és superbo. El que passa és que per mi no està a l'alçada de Freddy Krueger i companyia. Està rifirrafe, està a prop, però... I és veritat que Jigsaw no mata ell, que fa que la gent obliga la gent a matar, no? És un tio rebuscat. Sí. Bueno, jo no sé què dir-te, perquè Hellraiser per mi només la primera és bona, la segona és regular, la tercera ja va baixant. Tenen les seves coses visualment molt interessants, però jo posaria en segon lloc a Hellraiser. Segon lloc. Vale. Igual hi ha gent que em voldria matar per lo que he dit, però... Mira, per aquí t'apunten que és portuguès el text, que no és italià. Ah, vale. El primer vol dir Supremo, el 2 como si tuviera potencial, la 3 ok, pero no se extrañaría, cuarto aburrido y cojo, quinto no se traduce bien. No se traduce bien. No se traduce bien ell, no? Vol dir? Suposo, perquè si no és molt raro. No se traduce bien amb el translate que ho ha fet. Vale. Menys mal que tenim en Bowman sempre d'apuntador. Després tenim Jason Voorhees. Jason... És que Jason, les pel·lícules per mi són molt més dolentes que les de Freddy Krueger o que les de Psicosis o que les de
Aníbal, però com a personatge carismàtic és un puto geni. I també ho és el de Hellraiser, Però bueno, el poso en segon lloc. Vale, el de Sinister. El de Sinister, una merda. No m'agrada gens, a l'última posició. Vale. Perquè em sembla com massa copiat d'anteriors. És com si hagués vingut l'últim de la classe a intentar superar els mestres fent una cosa que no. Jo he de dir que Sinister, a mi, tant la primera com la segona, no em van desagradar. No crec que siguin males pel·lícules. Té un cert clima angoixant. Tota la idea és molt angoixant, però... No surt Dexter, que per aquí ho pregunten. He agafat la trailer ja feta, o sigui que em sap greu, però Dexter no. No és massa guapo. És un drama policial. Hi ha un slasher aquí que tinc, a veure si la trobo. Bé, pels que estigueu escoltant això, ara ha anat en Jaume a buscar una pel·lícula. Ui, m'heu vist el culet, els que m'esteu veient. Aquesta cosa, super raro, es diu Midnight Movie. La vaig veure només una vegada, però em va acollonir. Tot i que és una miqueta també autoparòdica, en certa manera. Té punts de comèdia, i el villà, el dolent, vull dir, el psicòpata, és molt rotllo Freddy Krueger barrejat amb Jason, però el que té d'original aquesta pel·lícula és que... De fet, la vaig demanar per eBay, a Estats Units, perquè aquí no està publicada. Doncs l'original que té és que juga amb lo d'entrar dintre de la pel·lícula, amb el cinema de terror dintre del cinema de terror, i amb els actors que són víctimes del personatge protagonista de la pel·lícula, que surt de la pantalla, i tenia moments i idees molt bones. O sigui, per una banda, té com una factura de sèrie B barata, però la volta de rosca que li donen és tan bona que... Sí, una miqueta com Final Girls, però Final Girls és una comèdia directament. Sí. Però aquesta agafa la idea una mica de Final Girls abans que Final Girls i li dona una volta de rosca que fa bastanta grima. Una miqueta em recorda En la boca del miedo de John Carpenter, té cosetes, que té un clima molt malsà, que quan entres en el seu univers et ratlla fins i tot mentalment. I bueno, també fa poc, perdona que m'estic esplayant. No, parla. Fa poc vaig veure Igual eres el asesino, que també és una pel·lícula de slasher, en la qual el protagonista té seriosos dubtes de no ser ell qui s'està carregant a tots els del campament. I és bastant divertida. Amb la noia, surt una noia que sortia American Pie, una de les protagonistes Mena Subari... No. Alison Hannigan... Mena Subari és guapa, no? Sí. Era la gracioseta. Alison Hannigan. Em sembla que sí. La Buffy. I bastant divertida. Sí, la de Buffy. Bastant divertida aquesta era. I també juga una miqueta amb la paròdia del gènere, a la vegada que segueix tots els punt per punt, no? En aquest cas hi ha una màscara que té una maledicció que qui se la posa es torna el psicòpata. Bueno, en fi, està bastant bé, però no, està millor aquesta. Que he dit. Midnight Movie, ja sabeu, o la compreu o torrent. Chucky! Chucky és molt bo, però tampoc no el considero. És que els de dalt per mi són la joia de la corona. La joia de la corona. Chucky, la primera és molt bona, després va de mal en pitjor. La segona està bé, la tercera em sembla que podia passar. La quarta ja és la nòvia de Chucky, no? Que era divertida, ja era una comèdia total. I ja la cinquena, l'hijo de Chucky, que ja començaven a desbarrar, i la sisena, doncs, ja una puta merda, cada vegada pitjor totes. I el remake era Toy Story amb Hòstia, estava molt bé el remake, a mi em va agradar molt. No l'he vista, però ja, per mi no és Chucky, ja. O sigui, ja no és un ninot posseït. Mira-te-la perquè veuràs que té xitxa. Sí, però clar, ja l'origen ja no és el mateix personatge, ja estan canviant-li totalment el sentit. Bueno, total, que Chucky el posaria... És un pes pesat, el posaríem al segon lloc, com a mínim. Vale. Però no el posaria com a... Si fos una baralla de cartes, no li donaria la K de rei. Vale. Li donaria una altra cosa, no sé. Un as o alguna cosa. Leatherface.
Leatherface és que em cau fatal i em trobo molt desagradable, però bueno, suposo que això és... La màgia de És la que ràdio. em dona molt mal rotllo, aquest tio. Però clar, precisament aquesta és la gràcia que té, no? Que ha de donar mal rotllo. Leatherface, jo per mi aniria... és que no sé, en quant a pel·lícules sí, és de les més bones, però no, és que no sé què dir-te. Jo el posaria al tercer lloc, però perquè li tinc mania especial, encara que és dels... Molta gent el ficaria com a rei, també. No sé què dir-te. Tu què faries? Jo el ficaria... Mira, el lloc que queda buit. Sí, doncs això, sí. Jo també pensava això. Vale. I aquí ja saltem a Michael Myers, el padre fundador de la pàtria. No sé què té Michael Myers, que el trobo molt millor que el de Matança de Texas. Té com un carisma estrany, tot Sí. que ni parla, el cabron. Però la llegenda que creen sobre ella o el misteri el fa ser molt més misteriós, tot i que tampoc li veus la cara mai al tio aquest carnisser, però ja veus que és retrasat. L'actitud que té, veus un tio que no té cervell i que simplement mata perquè és idiota. Però el Michael Myers el veus tan en el seu puesto, a poc, caminant tranquil·let. És més com si fos la mort que t'apareix. Jo el posaria dels primers, sí. Michael Myers el trobo molt en la línia de psicosis, ja diria, no? Vale. Sí, jo estic a favor, a mi m'agrada, és un personatge que m'agrada, que funciona, el que tu dius, la seva manera de caminar, que sempre vagi només amb un ganivet, que no sigui un mastodonte, tot i que és una persona gran, però no és un mastodonte com Jason Voorhees, i la cara aquesta impertèrrita, que recordem que és la màscara del capità James T. Kirk de Star Trek, pintada de blanc, pues fa gràcia. La huérfana. La huérfana, no l'he vist aquesta pel·li. Jo tampoc. No la puc votar. La huérfana compta com a slasher? Aquí l'han ficat, és una trailer una mica... Que recordem que la història no estava basada en una història real? Sí, bueno, que era sí. una noia que la van adoptar, una nena que era la van una adoptar senyora. pensant que era una nena i en realitat era una dona de 40 anys amb una espècie d'enfermetat que la feia semblar una nena. Que Pues em sembla que el director era en Jaume Collet Serra d'aquesta, no? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. O sigui que... A veure, és que la huérfana no l'he vista, aleshores l'última La fiquem opció a baix. que era. No sé, en portuguès tant se val, la fiquem a baix. Igualment Aquí no... dubto molt que pugui superar ni tan sols el de Sau, o sigui que... Aquí torna a aparèixer Krueger. Chucky, però Això, no sé per què. Chucky, pues... Estava ja en segon lloc, o sigui que torna a estar en segon lloc. I acabem amb l'últim, que és Ghostface. Podríem considerar el Chucky robot i el Chucky altre. Sí. Ghostface està molt divertit, però com que ja és una espècie de semiparòdia, homenatge i per mi el posaria en tercer lloc. Però no perquè no sigui bona la pel·lícula, sinó perquè a més, a cada pel·lícula és una persona diferent, l'assassí, i això li treu carisma. Molt bé. Pues ja ho tenim fet a la llista, si vols repasso molt ràpidament. En primer lloc tenim Norman Bates, Freddy Krueger, Hannibal Lecter, Michael Myers. Segon lloc tenim Jeepers Creepers, el de Hellraiser, Jason Voorhees, Chucky. Tercer lloc tenim Leatherface, Ghostface, tots dos Face. Al quart lloc tenim Jigsaw i al cinquè lloc tenim el de Sinister i La Huérfana. Jo crec que ho hem fet bastant raonablement bé. Sí. N'estic orgullós. Estava pensant, la saga de la Purga, això és un slasher o què? No sé què dir-te, la veritat. Per mi no, perquè sóc molt purista en aquest sentit, però segur que hi ha gent que diu que sí, eh? En tot cas, si és un slasher multiplicat, perquè tothom porta màscara en aquella saga. Jaume, anem acabant. No sé si vols fer una reflexió final abans d'apuntar un vídeo que tenim. Una reflexió, sí, un vídeo. Una reflexió final, pues no ho sé, bueno, sí, per exemple, unes pel·lícules de vampirs moltes vegades podrien ser slashers, no? També podria ser una combinació, perquè els vampirs també es van carregant a tothom del repartiment amb les seves pel·lícules. Passa que ho fan xupant i no ho fan amb ganivets. No sé.
l'única reflexió que puc fer profunda és que esperem que cap de nosaltres siguem protagonistes d'un slasher ni ens veiem en una situació així com viviu cada dia la gent de Figueres, que cada dia és un slasher allà. Doncs sí. Doncs Jaume, em sembla que has preparat una cançó, avui no la toques en directe, però la tenim gravada, l'anem a veure? Sí, perquè era una mica arriscat fer-la en directe, no sabíem què podia passar i vam dir, bueno, anem a fer-ho pregravat i que serà com una estrena d'un videoclip de Michael Jackson, que sempre eren tan esperats, doncs alguna cosa així. Doncs anem-hi. Després tornem o ja ens Sí, diem adéu? tornarem. Bueno, si funciona això. Ei, benvinguts al moment final del programa, la cançó del final. Avui hem convertit la cançó de Flash Gordon de Queen en Slash! Hola! A veure què tal. Jo també estic aquí. Slash! No mola gaire. No mola gens. Sí! Slash! Fa mal si et tallen el cap. Sí! Slash! Aquí, en la cançó, si l'heu sentida, van parlant, van dient diàlegs de la pel·lícula, que és una mica raro, però... Slash! No és entranyable. No mola gaire. Slash! Ara. No molen gaire. No mola gaire que un psicòpata vingui a casa i et talli el cap. Sí. No, amics, no és... No està bé, no ho feu. No talleu el cap al veí. Sí. Els slashers és un gènere màgic. Aquí tinc ple d'exemples. Ja us els he ensenyat, oi, durant el programa? Sí. Doncs, bé... Slash! Slash! És el cinema. És el cinema. Cinema de psicòpates. És un gènere cinematogràfic. O més ben dit, jo li diria que és un subgènere. Sí, un subgènere degeneratiu. Subdesenvolupat. Cinema. Que explota el morbo, la sang, el fetge. Sí, el sexe. També. Tot. Sang, fetge, cabres. Slash! Cine de psicòpates. Sí! Uix. Slash! Mira, aquí tinc Hostel. Slash! Bueno, i això és la cançó. Bueno. Què tal? Bé, no? M'he currat o què? Doncs explica'ns d'on va sortir aquesta inspiració. Ostres, doncs... de la pressió del temps d'entregar les cançons i vaig dir, vaig a provar a veure si agafo... Clar, és que vaig pensar en slash, em va venir al cap Flash, vaig pensar en aquesta cançó de Queen, de Flash Gordon, i vaig recordar, bueno, aquesta cançó, com que és una mica rara, igual li puc treure algun joc improvisant que no hagi d'escriure una lletra superelaborada, que algunes vegades ho he fet. He fet algunes cançons que no... Potser per la pressió de l'entrega o qualsevol cosa. La dels còmics, per exemple, només anava dient còmics, i va quedar graciosa. Doncs mira, vaig a veure si fent un parell de veus queda això pertorbador, com diuen per aquí. I sí, vaig veure el resultat i vaig dir, bueno, doncs està resultant. I tu m'has dit que era bona i dic, hòstia, bingo, doncs ja està. Aquesta seria l'explicació. Per aquí comenten que no hem comentat Slash, el guitarrista, em sap greu. Ja farem un especial a Guns N' Roses.
Bueno, la cançó li he dedicat amb ell, no? Tot el rato dic Slash. I després ens hem quedat sense veure el DVD o Blu-ray de Hostel. Sí, bueno. El tinc aquí. Bé, costa poc. Aquesta casa costa poc. Hostel. Per cert, que això també comptaria. Sí, aquesta sí. Voices? Després tinc aquí... Mira, el fantasma de l'òpera jo diria que és un slasher. No, el fantasma de l'òpera no és slasher. Tu vols fer-ho colar tot. Com que no? El tio amb la màscara va matant a tothom. Però no mata jovenetes només. Això és veritat. Aquí està, el DVD de Hostel que incorpora Hostel 2. El de les noies, que està molt bé també. Ui, a mi m'agrada molt la 2. Jo crec que m'agrada més que la 1. La 3 ja és una merda. Perquè ja no és del director aquest, que té gràcia. Bueno, que té sentit de la ironia, per lo menos. Per aquí em diuen que faci una prova. A veure si puc dir una pel·lícula que jo digui i que tu no la tinguis a mà. A veure... Vale. M'arrisco, Això és un slasher que vol No. No intentis colar coses que no són. Vale, et pregunto, tens a mà la pel·lícula Electric Boogaloo? Bueno, si considerem a mà tenir-la digital, sí. Pues la té en digital. O sigui que sí, la té. O sigui que em sap greu. Sigui com sigui, hem arribat al final del programa. Recordeu que per trobar tot el que fem podeu anar a la nostra pàgina web, malaitsmalaparits.com, que la reflexió final és que les pel·lícules slasher molen, que n'hi ha moltes, tot i que no n'hem dit ni una tercera part, i que, ja sabeu, així és com comencen molts directors i actors famosos d'avui en dia, o sigui que no menyspreeu aquest bonic gènere que a Sitges sobretot ens ha donat moltes alegries i el videoclub també. Sí. Mira, hi ha una de Sitges que recordo amb molta alegria, Turistes. Era un slasher de riure, jo diria. No m'agrada gens a mi. Vaja. Anglesa, avorrida, com ella sola. Em va fer gràcia. Bueno. Jaume, que tinguis feliços somnis, que no somis en Freddy Krueger i ens veiem. Vale, pues gràcies per aquests moments. M'alegro que al final hagi sortit més o menys la cosa, no? Doncs res, senyors, fins la propera. Que vagi bé. Adéu. Fins aviat. Gràcies a tots. Beneïts sigueu.